Gràcies, president, per donar resposta a algunes coses que s'han dit de forma transversal. Diu, la responsabilitat del 155, no s'ho cregui, això. Vostè creu que cap govern d'Espanya li ve de gust aplicar el 155? No, ni un. Ni un. El 155 es va aplicar perquè hi va haver un govern i un Parlament que ho va provocar. Per això es va aplicar el 155. Per tant, no és responsabilitat de qui el va aplicar, sinó que és responsabilitat de qui ho va provocar. Precisament per això presentem una moció dient les institucions de Catalunya estan en risc, perquè qui les posa en risc és precisament el govern i el president de la Generalitat amb les seves actituds i amb les seves actuacions. Ara, en el fons jo crec que vostè està perfectament d'acord amb la moció, perquè vostè ens diu, escolti'm, la democràcia és dissens i confrontació, just, dissens i confrontació. Què és el que fem en aquest Parlament? No en l'assemblea d'electes, que és un aplec de separatistes. Per què aplec? No és una paraula pejorativa, i vostè que és de les Terres de Lleida sap perfectament que es fan molt aplecs i no és pas pejoratiu. Escolti'm, allà ningú porta la contrària, per això fan una assemblea d'electes, perquè no volen sentir l'oposició, no volen que hi hagi dissens, no volen que hi hagi confrontació. Nosaltres sí, per això defensem el Parlament. Al senyor Sanglas, clar, jo el que li tinc que dir és que la seva capacitat d'imaginació, no només seva, jo ja reconec que és del seu grup, és una cosa més aviat col·lectiva, la seva capacitat d'imaginació és important, no? Perquè vostè ha fet una intervenció aquí posant en boca meva coses que jo no he dit. Bàsicament tota. Coses que jo no he dit. Vostè m'ha dit de prohibir, de repressió, de no sé què. Si no diu res de tot això en aquesta moció, ni en la meva intervenció jo n'he dit. Llavors, bueno, és fruit, insisteixo, de la seva imaginació. Escolti'm, i ens acusa a nosaltres de voler acabar amb la dissidència política. Nosaltres que estem portant al Parlament una queixa de que el govern està participant en un òrgan que no té control democràtic i que no hi ha oposició. I som nosaltres els que volem acabar amb la dissidència política, si són vostès els que participen d'aquest organisme que no té oposició. I acabo, gràcies, president, acceptant l'esmena que ha presentat el grup de Ciutadans. Gràcies, diputat. Hem quedat a votació.